Clar, ara està, ara. Veus, va corregint. Se l'emporta la corrent, ho veus? Veus, ara està girant, ho veieu? Que ara està girant perquè ha vist això, val? I ara l'està sortejant, perfecte. Val? I ara està anant recte, ho veieu? I ara està girant per anar a buscar la paret. Veieu? I ara en principi hauria d'anar recte, veus? Anar recte. Perfecte. Ho fa perfecte. I ara hauria... Ara... Sí, ara està veient l'escala. Ara hauria de girar. És que l'escala no existe en baixa, que... No la veu. Que ara va recta. Ara està anant recta. Ara està girant sobre el seu propi eix, ho veieu? Veieu les hèlixs? Està girant sobre el seu propi eix. Ara hauria de tornar a girar. Veus? Està girant sobre el seu propi eix, ho veieu o no? Ho veieu o no? Si està funcionant. O sigui, va seguint les parets. Si està seguint la paret de la piscina.